Bon vespre, Victòria. Jo crec que és una festa que tots esperen des de fa molta, molta estona, que esperen amb ganes. Han dedicat aquí a la plaça de la Pinada. Encara no ha començat aquesta entrega de l'estendard, van amb una miqueta de retard, i han de dir que de moment només veiem les colles mores. En els cristians no saben què els hi ha passat. ¿Qué les ha pasado en los cristianos? Los cristianos me parece que están cenando o merendando por András. Sí, no, no han arribado. No han arribado en cara, pero además... Demás irán y... ¿Vosotros de quién colla sois? Nosotros somos de la colla Ben Jack. Ben Jack. Ben Jack. Mírelos, Victòria, por favor, porque me hacéis una calorada. Sí, pasamos mucho calor, pero esto lo hacemos realmente para que la gente de Santa Ponsa disfrute de un poco de colorido. ¿Cómo vivís vosotros de esta fiesta? Piensa que somos una de las collas más antiguas de aquí. Llevamos como 18 años haciendo los desfiles y cada año traemos trajes nuevos. Una preciosidad, de verdad. Yo, la verdad es que son espectaculares. Perdemos un par de kilos, que nos viene bien. Nos viene también muy bien. Los cristianos encara no han arribado, ahora se fará entrega de desfiles. Sí, ahora se hacen los estandartes. Ahora hacemos un pequeño desfile que empieza en la playita pequeña, donde mañana es el desembarco, y llegamos hasta la rotonda de Santa Ponsa. Y mañana es el... De marcha grossa. De marcha grossa. Cuando hay la guerra, la pelea en la playa. Claro, una cosa, ¿eh? Sí, sí. Que se sepa cuál es el resultado de la batalla, nosotros lo damos todo, ¿eh? Claro que sí, que es importante, es importante. Y lo convidamos a tothom que venga. Convidamos a tothom, sí, sí. Claro que sí, perfecto. Continuarem veient aquestes colles de moros, mem, aquestes nines. Hola, mem, por favor, veniu, veniu. De quina colla sou vosaltres? De Pares Almohades. I bonau tan guapes. Pues a de firar. Se fa per fa molta vergonya. Conta-m'ho, quant d'any fa que participau? La meva colla fa 4 anys, però és el meu primer any. I que amb ganes, idò. Moltes ganes. Idò, vinga, la deixem, pobreta, que veig que li fa molta vergonya. És que van tots guapíssims. Cada colla va amb un color, veiem que van ben diferenciades. I tenim una altra colla, que aquí són un grup ben, ben nombrós, amb aquesta gent d'aquesta colla. Hola, perdoneu, amb una pregunteta. Vinga, ara t'hem enganxat a tu. De quina colla sou, Volta? I Samar. Colla Isamac. I quan sou? Perquè vos veig aquí que sou un bon estoc. 50. 50. I la resta bons són? Bé, vestint-se, fent feina... I com viviu aquesta festa, vosaltres? Nosaltres començam avui de matí, a les 6 de matí, i ja fins diumenge a l'hora baixa. Avui de matí ho començat? Sí, a muntar la jaima i preparar tot el menjar i tot, i fins diumenge que ens n'anem a l'hora baixa. I d'on ganes, suposo. Sí, sí, moltes. I d'on moltíssimes gràcies, que tingueu bona festa. Victòria, ara ja comença a sonar la música. Sí, sí. Que és la música que sembla que anuncia, és un poc la música dels cristians, perquè a tots els moros no els hi ha anat molt bé aquesta música. Mira, farem una cosa, continuarem cap a l'altra banda de plaça, perquè allà hi tenim més colles mores que estan esperant aquest moment, aquesta arribada. Sí, que això no vos ho he dit, perdona, Victòria. Allà, 19 colles cristianes i 20 de mores. O sigui, que més o manca una cosa que està bastant igualada. Però els cristians els han perdut i no sabem on són. Sí, que... No, no han arribat, no han arribat. Els de la primera colla deien que estaven dinant, no ho sabem nosaltres. Continuarem per aquí. I aquí tenim una bona representació d'una altra colla, que també són un bon caramull de gent. Hola, perdona, vos podem fer una pregunteta? Men, veniu, veniu. De quina colla sou vosaltres? De l'Alioli. De la colla de l'Alioli. I men, mirau, estupenda, també. També, també. Tot un d'any fa que participeu. Sí, jo és el primero. Lo que pasa es que la peña lleva ya bastante tiempo. I vosaltres no passau calor, perquè hem vist els vostres companys que van ben tampoc. No, nosotros lo cogimos a drede ligerito por el calor, que ya hay experiencia de otros años. Supos que te fa ganes de viure aquesta festa com a primer any. Sí, la verdad que sí, me hace mucha ilusión. És d'aquí, tu, de Santa Pons? No, soy de València. Ai, va bé. Has vengut a posto? No, jo vivo aquí ja. I doncs, moltíssimes gràcies, te deixant que continuï amb aquesta festa. Victòria, ara mateix està començant, ja sí que sí, l'entrega dels estendards. Si voleu, fem una cosa, vos deixem amb aquesta imatge d'entrega d'estendards i demà tornem a repetir, convidem a tothom a que vengui fins aquí, fins a Santa Ponsa, per viure aquest desembarcament i aquesta batalla entre moros i cristians.